La Unió Europea ho regula tot, des de grans qüestions geopolítiques a temes més quotidians i que probablement són els que més impacten en la nostra vida diària. La Unió Europea legisla sobre molt d'àmbits i àmbits dins el nostre dia a dia podem posar, per exemple, tot el tema de medi ambient, tot el tema de tractament de residus urbans, tota la normativa que hi ha sobre protecció de consumidors, tota la normativa que trobam, per exemple, en els aeroports en matèries d'overbooking. I també d'altres que encara ens afecten més, com per exemple l'alimentació. La Unió Europea determina la procedència i com s'ha de produir tot el que menjam. Des de com cultivam les fruites i verdures fins com engreixam el bestiar, sense oblidar que Brussel·les és on fan els tractes de comerç exterior. També Europa regula els cotxes que conduïm, per exemple, amb les diferents homologacions obligatòries, sobretot en dos aspectes com són la seguretat i les emissions contaminants. Una de les darreres decisions preses per Europa en aquest sentit és la prohibició a partir del 2035 de vendre cotxes dièsel, de benzina o híbrids. L'Eurocambra també legisla en matèria d'energia i eficiència, dos conceptes que incideixen de ple a casa nostra i ho fan enfrontant-se a dos grans reptes, la crisi climàtica i la dependència energètica. Factors que han propiciat mesures per augmentar la generació d'energia neta per part dels països de la Unió i que obliga, per exemple, a la renovació de molts edificis. També regula altres aspectes més moderns del nostre dia a dia, com les compres online. Aquí, el gran repte és l'increment dels delictes tecnològics. Tot i que ja s'han pres mesures per combatre'ls, per exemple, Brussel·les és qui, davant un frau, garanteix el retorn dels doblers estafats. També han instaurat drets per als consumidors, com el de desistiment, que permet retornar un producte en els 14 dies següents a ser comprat en línia. Decisions importants que ens afecten a tots i que decideixen els eurodiputats que tots elegirem diumenge. Molt bé.